I bé, és un recurs pensat per joves immigrants que han estat tutelats i arriba un moment que són majors d'edat i bé, han d'accedir al mercat immobiliari per persones joves, immigrants, no és senzill, doncs bé, des de Montbrís fa tota la part d'aconseguir el recurs, posar-lo en condicions, tot el tema de dipòsits, fiances, que acostumen a ser difícils de complir per determinades persones, i un cop això està fet, doncs és Amics qui gestiona el funcionament d'aquest recurs. En aquest cas concret són els mateixos joves que treballen i poden pagar el lloguer i els subministres, no és un problema de recursos econòmics exclusivament, no? Un altre seria la llar Hospitalet, és un pis de 4 places, Hospitalet. En aquest cas es gestiona des de Filles de la Caritat i s'ha destinat a famílies monoparentals.